Aquest cap de setmana, Barcelona està immersa en una tradició amb més de 6 segles d'història. És la festivitat del Corpus, protagonitzada per un costum únic al món, l'Ocombaya. El brollador del claustre de la Catedral de Barcelona i la Casa de l'Ardiaca són els indrets més tradicionals per veure l'Ocombaya, que també es pot contemplar a 12 edificis històrics més. La processó se celebra diumenge amb el Seguici Popular de Barcelona ampliat, música i danses. A més, diversos espais de la ciutat obren les portes. La plaça de les Glòries continua mostrant una gran vitalitat i aquests dies és l'escenari de moltes activitats. El festival Vintage in Barcelona al Mercat dels Encants és la trobada dels amants de l'estil retro, amb paradetes de compra-venda, tallers, música en directe i caravanes gastronòmiques. La Fundació Aret, que treballa per la inserció laboral, fa una gran festa dissabte sota l'Umbrarium per celebrar que fa 20 anys. I la Fira d'Arts Escèniques Forpiang proposa un cap de setmana per conèixer tots els oficis relacionats amb el món de l'espectacle. Hi ha curses d'atletisme que són molt més que córrer i aquest cap de setmana n'hi ha per triar i remenar. The Color Run aposta per la diversió en una cursa única, no competitiva i plena de color. D'altra banda, tota la família està convidada a la Disney Magic Run, un esdeveniment esportiu per a totes les edats. A la carretera de les Aigües se celebra la tercera cursa solidària AFNE amb l'objectiu de subministrar aigua a una zona de sequera Etiòpia. El Molino segueix demostrant que és un espai de transgressió i creativitat amb la 5a edició del Festival Internacional de Burlesc. Fins al 13 de juny passaran pel Molino algunes de les starlets més importants del panorama internacional. El festival és un esdeveniment únic a l'Estat, amb humor, atreviment i seducció a parts iguals. La ciutat bull d'activitat, no dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.